No, no sé, no sé. Son valoraciones muy subjetivas que no me atrevo a realizar en estos momentos. Además, no se va a ver en tanto, ¿no? Es decir, que inicialmente es una pretensión, si lo va a tener una mierda con que se va a explicar mis cargas. Tampoco es importante esto que estem avui, sinó com estem de ser un dia, com a la frontera, com a la gent de dia. Per això, pues, que avui jo no hi hagi participar, fins i tot que m'hagin dut, que demanés que estigués allà, perquè pràcticament s'ha de dir, quasi ha sortit, és a dir, que, bueno, anem per esperar a la gent. Simplement, els que hi ha una mica més de drogats, tal com li parla, o, bueno, al final, és el típic de la pretemporada, que estem molt, jugues molt, ara tenim que intentar ja planificar el mercat del primer partit de Lliga i l'important serà això. Dos dies a l'armeria, tot el que estava bé i com està la família aquí. Vèiem durant el partit un dels joves, Sergio Juste, que es parlava no, futbolísticament amb un miure de primera com és l'Osvaldo. És potser el més positiu que es pot extreure de totes aquestes lesions i inconvenients físics que has acumulat, que entren jugadors del filial, jugadors que a priori han de ser o havien de ser secundaris i a poc tenir el seu protagonisme, entren i rendeixen contra un equip que fins i tot està per sobre del nivell que ens trobarem a la segona divisió. Sí, tenia molt de lesió. De qualsevol manera, hi ha raó en part, no? És a dir, possiblement sí que ha fet que juguin més minuts, però per exemple el cas del Xixi, jo crec que hagués explotat igualment, encara que no hagués tant jugadors tocats. També això, com podria dir, com un dia, s'havia competit tot en primera divisió. A part, moltes vegades el meu missatge com a entrenador és que si no ho has fet mai, doncs potser no apareix, però si ho has fet i ho has fet davant d'un equip de primera, ara jo com a entrenador, un dia no ho fem, però quan fas l'equip de segona, no t'hi forçarà més que ho ha fet avui, això és una maduresa que s'avança molt. Jo crec que hi ha moltes lectures positives a fer, no? Algunes que podreu veure i altres que jo crec que han de fer. Creus que la redonda és excessivament atípica per tantes lesions, per tot que està passant, perquè avui, per exemple, saludes un equip de circumstàncies, tot i que molts eren els titulars, però que poder carregar-les els jugadors amb tot plegat? No, atípica, atípica, tot temporades en equip, que són diferents de les que s'hi plantegen. No, no crec en això. Jo he tingut tant de decisions, però de vegades sí. No molestes, un mal estrany, que no molesti, no recuperes, el dia següent, que aprofilles, fa que els periodos s'excusin o s'allargin. No és el cas. L'únic problema és el que deia, és que van partir d'una plantilla molt curta. I si plantegen, i si fas tant de treball en una plantilla conjunta d'inici, que encara pot haver efectiu, quan tens quatre o cinc baixes, no tenen. Ho torno a dir, tot està bé si al final podem aconseguir l'última setmana que tot treballi amb el 85-90% dels efectius, és a dir, que podem recuperar la gent, pot estar, si no per primer, per segon partit, doncs ja sabíem que aquí hi havia un jugador de més d'hora regulada, en el cas de l'Àlex, no? Però pitjor va ser la lesió de Sisko i després la de Llarro, jugant, competint, no va passar